Ei! Quan l'amor ens omple la vida i omple els pitxers i les banderes, el menjador, l'andana, el llit. Quan l'amor omple la vida de paraules humils i puerils i a cada cosa li posem un nom novell, com un anell, i descobrim el món, els vaixells, el genoll, la cortina, el pit, una taverna taciturna on uns homes beuen i fumen, escolten un acordió que du el vent en les seues ràfegues. I prop hi ha un port, i enllà una escala, i una muntanya es fa de dia, tot ple d'amor o teuladins. Quan l'amor l'omple una vida, és una vida plena sempre. Altres dirien enaltida, però és massa solemne, això. Cosa de rics i d'éssers doctes. Estellers és viure.